A veure, el primer que s'ha de fer és tenir clara l'organització territorial que hi ha aquí. I lligat amb l'últim debat que hi va haver a la Floresta, i entenem que això ve de la Floresta, crec que haurien de venir les propostes des d'allà, no des de cap altre lloc. I per tant s'ha d'incrementar la desconcentració real perquè hi hagi una participació real i efectiva i que llavors siguin ells els que puguin decidir, els ciutadans i ciutadanes de la Floresta, en aquest cas, els que puguin decidir quin model cultural volen per la Floresta. En matèria d'habitatge, a mi m'agradaria, i un dels objectius que tenim és que Sant Cugat torni a ser referent en polítiques públiques d'habitatge. I no n'hi ha prou amb les promeses que es fan ara, que són promeses en un context electoral i que són promeses que, si es fessin efectives, s'anirien a 6 o 7 anys. Tenim un munt de gent, joves i no tan joves, que tenen la necessitat ara. No la tindran d'aquí 6 o 7 anys. La tenen ara. I, per tant, aquí hi han d'haver ajudes a l'habitatge efectives, hi han d'haver ajuts al cooperativisme de gent gran i de gent jove. Hi ha un munt d'ajudes que no s'estan tirant endavant i hi ha altres possibilitats que poden fer que Sant Cugat torni a ser un referent en polítiques d'habitatge públic. A veure, si nosaltres hem de ser absolutament respectuosos, i això no vol dir només dir que som respectuosos amb algú, és amb la gent gran. I en un cas, en un país com aquest i en una ciutat com la nostra, que hi hagi problemes de pobresa energètica o problemes habitacionals, no té perdó de Déu. A veure, a mi em dol que Sant Cugat surti amb un rànquing de 100 ciutats del nostre entorn com una de les ciutats que hi ha més desigualtats. I això ha de ser una prioritat. Igual que ho és l'habitatge, això també ho ha de ser. A veure, sovint, i tot i que puc entendre els veïns, hi ha zones de la ciutat que no s'entén massa que no es pugui fer una activitat musical a l'aire lliure, i n'estic pensant en un espai molt concret, i que segurament ells sabran amb què penso i de què parlo. I per tant, hem de ser raonables, però raonables ho hem de ser tots. I els veïns també. No vivim al Montseny, vivim en una ciutat viva, amb activitats permanents, amb gent, amb molta, molta gent que es dedica a la música i que ens en sentim molt orgullosos, i per tant els hem de deixar que s'expressin. Després el que no podem fer és capar les iniciatives demanant que no facin gens de soroll. Sí, però això no és la primera acció que s'ha de prendre. La primera acció que s'ha de prendre, i que ja fa molts anys que s'intenta, però amb certa timidesa, és demanar responsabilitats a la gent que té un animal. O sigui, la majoria d'aquests o són o provenen d'animals abandonats. Aquesta ha de ser la primera acció. I, evidentment, l'acció subsegüent, per solucionar això, és evident que no podem deixar que tot quedi en mans de persones que altruistament ho fan i que moltes vegades, com diuen ells, són persones grans i amb no sobrades de recursos. Per tant, alguna cosa s'haurà de fer.